exercicis canviar perspectives. Entrarem en aquesta pàgina de l'Ateneu i ens descarregarem aquesta imatge del castell. Aquest castell veiem que per aquí a l'esquerra està tort, està inclinat. I ara el que farem és amb l'eina perspectiva deixar-lo recte. Amb el botó dret del ratolí ens la descarreguem. Jo la tinc descarregada. Anem al gim, l'obrim. Aquesta la tanquem i no la necessitem. Fitxer, obre. Ens descarreguem el castell. L'obrim en el gim. I ara, amb aquesta eina capgira, dins d'aquesta eina l'hem de deixar apretada perquè ens surti la imatge perspectiva. Si no deixem el botó esquerre del ratolí apretat, no ens apareix aquesta eina. I ara és la que agafarem i quedaran aquí en el panell. Ara ja la tenim aquí i fent un clic aquí a la imatge ja l'estiro per aquests costats de manera que aquesta banda em quedi arreglada i aquesta també el màxim possible. Quan crec que està bastant recta, li dic transforma i ja tinc la imatge rectificada. Aquesta l'anomeno i exporto com a castell recte i ja estarà.